Els resultats del 2012 d'un nou servei que vam crear des de l'Ajuntament de la ciutat. És el Servei Únic d'Atenció Empresarial. Aquest era un compromís que teníem com a equip de govern de poder facilitar l'obertura de nova activitat econòmica i durant els primers mesos de govern vam reorganitzar diferents àrees de l'Ajuntament i durant aquest 2012 ha estat l'any en què aquest Servei Únic d'Atenció Empresarial doncs, ha funcionat plenament i es tracta senzillament de ser la finestra única empresarial, no tant des d'un punt de vista d'entrada de documents i de temes administratius, sinó sobretot de relació de totes les persones que emprenedors que han volgut obrir algun tipus de negoci, doncs tenen un únic punt de referència que és aquest servei que tenim a l'IMPC. I des d'aquest servei és on hem tingut relació amb les diferents àrees de l'Ajuntament. És des d'aquest servei que llavors tramitem tot el tema del SIGMA, si hi ha un tema urbanístic, si hi ha un tema doncs, coordinats amb l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, o si hi ha un tema de medi ambient, etc, etc. Per tant, és un servei que tenim ja dades d'aquest 2012 i que, com us deia, és de nova creació des de a primers de gener del 2012 i durant tot aquest any ha estat funcionant. Aquest servei el que pretenia sobretot era això, agilitzar la tramitació. Sabeu que durant la campanya electoral va ser un dels temes doncs, molt comentat per totes les forces polítiques, la necessitat d'agilitar totes les tramitacions i facilitar al màxim la gent que volia obrir una nova activitat econòmica. Nosaltres vam revisar tots els processos, vam veure i intentar entendre com ho feien fins ara la gent que obria un negoci i al final doncs, vam acordar fer aquest servei únic que us comentava. Des d'aquí es fa, com us deia, l'entrada de qualsevol petició que ja arribi per la via que arribi de l'Ajuntament, es dirigeixen tots en aquest nou servei. Aquest servei facilita i agilita els tràmits i les actuacions, també fa suports de consolidació d'empreses, assessora també sobre les subvencions que hi pot haver, connectem també tota aquesta gent que vol obrir amb la borsa de treball que tenim a les Mates, i per tant, i en algun cas recent que hi ha hagut doncs, l'obertura d'una botiga important, d'un comerç important agroalimentari, des d'aquest servei s'ha fet la selecció de tot el personal que necessitava. Per tant, intentem que des d'aquest punt connectem les diferents àrees de l'Ajuntament que tenen a veure amb l'obertura d'un nou negoci. Dir-vos que durant aquest any s'han atès 233 empreses o activitats econòmiques, amb motivacions diferents. Algunes perquè volien obrir, altres perquè feien consultes o volien ajudes amb subvencions o temes de canvi d'activitat o algun tema d'internacionalització. També hi ha hagut 35 casos d'empreses que volien formació o algun altre tipus d'ajut. Per tant, són diferents tipologies, però que durant aquest 2012 s'han atès aquestes 233 empreses. Comentar-vos també que des d'aquest servei hem iniciat el projecte de, sobretot dirigit a comerços i activitats més al centre, de saber l'inventari de locals buits i ocupats al centre de la ciutat. És a dir, ens semblava que també des d'aquest servei únic d'atenció empresarial, a banda de ser aquesta finestra única, també havíem de facilitar l'entrada de noves activitats econòmiques a la ciutat. I hem fet durant aquest 2012 la fotografia d'aquests locals buits, tenim inventariat tots els locals del centre, tenim contacte amb tots els propietaris, sabem les característiques tècniques de cada local, el tipus d'activitat que s'hi pot realitzar. Estem parlant a Olot detectats uns 231 locals aproximadament, d'aquests un 25% són locals buits aproximadament. I són els que amb diferents projectes o bé, com ja us vam explicar amb el projecte dels espais actius que intentem ocupar o bé que quan ens ve una persona que vol obrir un negoci a la ciutat o bé una franquícia o bé un emprenedor
poder-li ja oferir aquesta borsa de locals a la ciutat, amb les característiques, etc, etc. És a dir, és molt recurrent que truca gent, escolta, m'estic buscant un local de 100 metres al centre, bé, doncs nosaltres tenim tot l'inventari fet, li podem oferir totes les possibilitats, tenim els preus, les característiques, etc, etc. Això ho hem fet de forma coordinada, evidentment, amb totes les agències i els agents immobiliaris de la ciutat. És a dir, no és que fem ara l'Ajuntament d'agència immobiliària, sinó que recollim la informació de les diferents agències i llavors, en cas que hi hagi interès en un determinat local, des de l'Ajuntament el dirigim a l'agència o al propietari. Per tant, hem anat mantinguent reunions amb les agències que, en general, doncs, valoren molt positivament també aquest servei d'aglutinar aquest tema dels espais. Dir-vos també que des d'aquest servei, en concret, en quant a activitats econòmiques noves, que nosaltres des d'aquest servei hem ajudat a la seva creació, estem parlant de, durant el 2012, de 101 activitats noves a la ciutat. Aquí estem parlant de 84 noves activitats i 17 ampliacions d'activitats que ja funcionaven i que han fet una ampliació de la seva activitat econòmica. Aquestes són activitats directes, controlades directament per nosaltres i que des d'aquest servei únic d'atenció a l'empresa hem ajudat a crear i amb diferents nivells, des de gent que des de zero li han buscat el local, li han fet el pla d'empresa, altres persones que només doncs, li han buscat el local. També en molts casos des d'aquest servei estem fent una comercialització entre cometes de la ciutat, estem trucant a moltes empreses, franquícies, comerços, activitats econòmiques que veiem que tenen ganes d'expandir-se i també doncs, algunes han acabat venint i són alguna d'aquestes 101 activitats econòmiques noves. D'aquestes activitats, perquè tingueu una idea, un 30% aproximadament són activitats que en podríem dir de serveis generals, això vol dir agències de viatges, temes de reparació de, no sé, temes de calçat, temes informàtics, complements, per tant, són temes una mica de comerç en general. Un 21% de les noves activitats serien relacionades amb hostaleria i restauració, d'aquestes 101. Un 16% serien comerços d'alimentació i un 11% serien de tèxtil i moda. 30% aquest tema que deia de comerç més general, 21% hostaleria i restauració, 16% botigues d'alimentació i un 11% de tèxtil i moda. Pensem que estem parlant de que són dues activitats noves a la setmana que durant aquest 2012 s'han obert, per tant no és una quantitat menor. És cert que es tanquen activitats i per tant això ens és més complicat de controlar. Estem intentant aconseguir, que no és fàcil, saber com podem controlar també el tancament d'activitats, perquè sabeu que sobretot els ajuntaments, des que hem perdut, els va perdre l'impost d'activitats econòmiques, això ha generat que ens costi molt com a ajuntament poder tenir tota aquesta informació, però bé, estem treballant en aquesta línia, però en tot cas sí que es tanquen comerços i es tanca activitat econòmica, però també se n'obre molta. I per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, i darrerament no, s'ha pogut veure a la ciutat que cada setmana hi va havent noves activitats. D'aquestes activitats també, d'aquestes 101, comentar-vos que en un 62% s'ubiquen al centre de la ciutat. Per tant, això també per nosaltres és una excel·lent notícia. En un moment en el que el centre de la ciutat doncs, podia patir en algun moment una certa desvalorització com a espai per generar negoci, doncs bé, veiem que encara en general la majoria d'emprenedors o de gent que vol muntar alguna activitat confia en el centre com un espai per ocupar aquestes activitats. També és veritat que segurament hi ha ajudat la voluntat de l'Ajuntament d'anar concentrant totes les activitats que fem durant l'any al centre de la ciutat. Hi hem fet la fira de Sant Lluc, per exemple, que l'hem traslladat, tot el que es pot fer i el que podem que es feia en altres punts de la ciutat, intentem sempre anar-ho concentrant a la ciutat i d'aquesta manera doncs, aconseguir que bé, que mica en mica doncs, també la gent que obre activitats doncs, ho vegi com una oportunitat. I comentar-vos finalment que des d'aquest servei únic d'atenció empresarial
no ho hem fet el 2012, però que el que farem ara el 2013 serà el mateix treball que hem realitzat amb els comerços, el farem ara dels polígons industrials. Aquesta fotografia de locals, d'inventari, d'espai, sobretot per temes de comerç, hem ja començat aquest 2013 a fer la fotografia de tots els polígons industrials de la ciutat. En quina línia? Doncs en saber les naus que hi ha, els terrenys, les característiques, si estan buits, si estan plens, quin tipus d'activitat s'hi pot posar, la disponibilitat, etc, etc. Perquè també ens sembla prioritari saber i tenir aquest inventari, perquè quan vingui una empresa que vol ampliar, que vol canviar, que vol venir, doncs també li puguem presentar aquest llistat de naus, de terrenys, que majoritàriament són privats, però que almenys tinguem la fotografia per poder-los oferir un espai i que, per tant, ningú pugui tenir l'excusa de dir doncs és que no trobo espai, no trobo naus, doncs que almenys tinguem la foto. I, per tant, aquest mateix treball que hem fet amb els comerços l'estem ja començant a fer amb l'activitat dels polígons industrials de tota la ciutat.